Es creix totes les expectatives. Mireu quin gol contra l'Sporting. Número 7 per Bojan Kerkic, que tot i la seva suplència també ha contribuït amb gols al títol del Barça. Almeria va guanyar el partit ell solet. Número 6 pel jugador revelació de la Lliga del Barça, Sergio Busquets. Cop de cap excel·lent contra l'Atlètic de Bilbao. El jove de Badia s'ha fet un lloc al primer equip per mèrits propis. Número 5 per Leo Messi, probablement el millor jugador del món, el més desequilibrant de la terra, excel·lent en el 2-0 contra el Madrid, al Camp Nou. Molt bé, Leo, molt bé! Número 4 per Xavi Hernández, el cervell del Barça, que clavava aquesta falta directa a la Rosaleda, al Màlaga. El terrassenc s'ha convertit en l'extensió de Guardiola sobre la gespa. Número 3 per Thierry Henry, que s'ha retrobat amb la seva millor versió per oferir una temporada brutal. Hat-trick espectacular contra el València de Número 2 per Andrés Iniesta, el brasiler de Fuentealbilla, l'altre Messi del Camp Nou, capaç de meravelles com aquesta contra el Sevilla. Traiem-nos el barret, que juga Don Andrés. I número 1, pel gol de Puyol al Bernabéu, en el xorreo del Barça al Madrid, en l'històric 2-6 al Santuari Blanc. Petó el braçalet del gran capità. Felicitats, campions!